senyora Gil. El govern central continua impulsant una bateria de mesures que afecten d'una manera molt directa, els beneficis socials aconseguits per treballadors i treballadors després de molts anys de lluites i d'esforços. Amb la presentació de la moció que ara debatem, pretenem que l'Ajuntament de Gandia demani al govern socialista que presideix el senyor Rodríguez Zapatero que no faça efectives dues d'aquestes mesures que suposen un greu atemptat des del nostre punt de vista contra l'anomenada societat del benestar. La primera d'aquestes mesures fa referència a la proposta d'allargar l'edat de jubilació dels 65 anys actuals als 67. I la segona, la d'ampliar el període de còmput de les cotitzacions de 15 a 20 anys per tal de calcular la quantia de les pensions. Resulta particularment indignant que siguin novament els treballadors i les treballadores els que hagin de pagar les conseqüències d'una crisi econòmica que ells i elles no han provocat. La materialització d'aquestes mesures no sols suposarà un pas enrere en les conquestes socials aconseguides per treballadors i treballadores que tenen dret a viure i a gaudir de la seva jubilació merescuda, sinó que dificultarà la creació d'ocupació entre els més de 4 milions d'aturats i especialment entre els més joves. A més, l'elevació del període de cotització per a determinar la quantia de la pensió de jubilació suposarà una disminució important de les quantitats finals que percebran els jubilats, com ja es va apreciar quan es va allargar el càlcul fa uns temps, fa uns anys, dels 8 anys als actuals 15 anys. Hem de tenir en compte que l'estat espanyol és un dels països de la Unió Europea en què els treballadors i les treballadores es jubilen més tard. A França, per exemple, la proposta del govern és d'allargar aquesta edat de 60 a 62 anys, 5 anys menys que la proposta que pretén materialitzar el govern de Rodríguez Zapatero. Nosaltres considerem que aquestes propostes de l'executiu socialista s'han fet pensant més en la reducció de les despeses que en l'increment dels ingressos i realment hi ha marge, considerem, per poder augmentar aquests últims, els ingressos, sense haver de tocar les despeses. Mesures com l'aplicació d'una fiscalitat més progressiva, que s'ha vingut reivindicant des d'aquest fòrum mateix, una lluita decidida contra el frau fiscal, que també hem reiterat diverses voltes, el foment de la creació d'ocupació entre els joves, la reducció de la temporalitat o la incorporació al règim general de la seguretat social de les persones empleades de la llar o al sector agrari, aportarien més recursos per poder continuar atenent sense modificacions els beneficis socials. Novament s'ha triat el camí més fàcil, el de l'aplicació de la tisora als drets socials. Per aquestes raons, demanem al govern socialista, i així ho materialitzem en la moció, que retiri les propostes anunciades d'allargament de l'edat de jubilació dels 60 als 67 anys i d'ampliació del temps de càlcul de les percepcions. Al mateix temps, també demanem a la Generalitat Valenciana que assumisca de forma plena les competències que té atorgades en matèria d'ocupació i dediqui tots els recursos possibles a disminuir una desocupació que està deteriorant de manera alarmant el nivell de vida de moltes famílies valencianes. Pel que fa a l'esmena de substitució presentada pel grup socialista, nosaltres, ho he comentat abans al portaveu, al senyor Mascarell, acceptarien que fos una esmena d'addició. No estem en contra del que s'hi proposa, que es propicien els acords i els consensos amb els agents econòmics, socials, sindicals, etc. Però considerem que no és convenient que sigui una esmena de substitució i nosaltres, si es manté com a esmena de substitució, no li donaríem suport. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Puig. Sí, gràcies.